Avui al Vallès Educa fem un reportatge en profunditat sobre la festa cultural de l'Escola Serra la Vella d'Ullastrell i el treball de tots els alumnes per realitzar una exposició artística molt compromesa i solidària. Aquest projecte també ens permetrà conèixer com es poden tractar les temàtiques d'actualitat a les escoles, en aquest cas la qüestió dels refugiats. Comencem! En el següent reportatge anem fins a l'Escola Serra la Vella d'Ullastrell per conèixer la seva festa cultural. En aquesta, els alumnes han treballat sobre una qüestió que durant aquest any ha estat present de diverses formes a les nostres escoles, els refugiats. El tema dels refugiats s'inicia quan comencem el curs, ja estava instal·lat tot el conflicte, i com que aquesta escola treballa molt a partir de les situacions reals que passen al món, vam decidir que els refugiats havien d'entrar com una de les temàtiques emergents que l'escola havia de tenir cura, ja que fora tot el dia els nens i nenes i les seves famílies estaven convivint amb aquest tipus de notícies. El tema dels refugiats arriba a l'escola sempre a través de les notícies, perquè a l'escola treballem molt a partir del que passa en el món. Les notícies ens ajuden a veure què passa, a entendre'l i a actuar-hi sobre això. I els refugiats aquest curs han entrat amb molta força a la majoria de les aules. Això provoca compartir entre els mestres que tots estem treballant al voltant del mateix tema i, per tant, la manera de donar-hi visibilitat i de fer-ho visible per tothom és que formi part del que nosaltres fem a l'escola cada any com a tema transversal, que en diem la festa cultural. És un treball que es va treballant al llarg de tot el curs i finalment hi ha un dia en què el mostrem a tota la comunitat. Durant tot aquest any hem estat mirant molt els diaris i a partir de les notícies hem pogut tenir la informació del que estava passant actualment en el món i a partir d'aquí poder preparar el treball que hem fet. A més, cada grup ha triat a partir del mateix tema, tots estem treballant en base als refugiats, però cadascú ha fet un camí diferent i per tant és molt interessant veure com altres grups han pogut agafar la vessant dels refugiats però des d'un altre punt de vista. Llavors el compartir entre ells és la manera en què es vagin enriquint i tots hem fet un treball per arribar-ho a presentar en format de mostra, d'exposició. El fet d'exposar-ho és molt important, perquè és com el moment final de totes aquestes indagacions, hi ha un moment de projecció social que té molt a veure amb la manera de treballar de l'escola, que treballem des de la perspectiva dels projectes de treball, i que té a veure amb aquest jo t'explico la història de tot el que hem anat descobrint nosaltres, cadascun dels grups. I el dia de la cloenda de l'exposició, el que fem és mostrar a tothom convidat, a les famílies, als nens, als altres nens de l'escola i a tots els convidats que vulguin venir, el treball que hem fet. Llavors, preparem la manera com ho exposem públicament i expliquem el que representa cada mostra. Per fer aquesta exposició, des de l'equip docent es va veure la possibilitat de tractar una altra temàtica, l'art i la il·lustració. Per fer-ho van comptar amb la participació de la Carme Soler, una il·lustradora molt compromesa amb la situació de la infància en els conflictes. Jo vaig connectar amb la Carme Soler, que ha sigut la convidada de la festa cultural, que ens va servir d'excusa per començar a parlar d'aquestes temàtiques. És a dir, com que jo coneixia que ella estava fent un treball de denúncia, donant-li veu, tal com ella diu, a la infància en conflictes, a la infància que viu situacions de guerra, de pobresa, doncs jo em vaig posar en contacte amb ella a través de la seva web i ella es va oferir de seguida perquè estava molt sorpresa de que una escola d'infantil i primària volgués treballar aquestes temàtiques. Com que aquest tema ha sigut un tema rellevant per totes les classes, doncs, en funció de que una altra companya, la Marisol i el Juanjo, tenien contacte amb la Carme Soler Vendrell i ella feia una campanya del Guai
amb nens que estan en situació de risc per denunciar-ho, vam veure la possibilitat de lligar tot aquest treball de seguiment que s'havia fet al llarg del curs per totes les aules amb aquesta vessant del treball que feia la Carme Soler i també una vessant artística que pogués reflectir com havien seguit tot aquest problema. Treballar el tema dels refugiats, treballes molt amb les emocions que això desperta. Emocions d'empatia, emocions de ràbia davant del sistema. Com expressem això? Es pot fer a través de textos, es pot fer a través de números, d'entendre les onades que hi ha, però l'expressió artística ens permet ajuntar allò que està passant amb allò que sentim. Llavors, aquesta manera d'expressar-ho és el que li dona la força al poder llavors entendre què fan els altres, perquè quan ells van a visitar altres exposicions els hi arriba de la mateixa manera, a través de l'art. I en aquest cas hem triat l'art amb la il·lustració, la pintura, tot aquest treball més artístic. L'exposició, que omple tots els espais i equipaments de l'escola, ha estat la culminació de tot un any de feina al voltant d'aquest eix temàtic. Una eina per a les mestres que permet treballar tots els elements del currículum d'una forma més motivadora per als nens i nenes. Bueno, no et pots imaginar la quantitat així de diferents aspectes del currículum que hem pogut treballar a partir de la festa cultural. Nosaltres considerem la festa cultural com un eix transversal que està present a la nostra escola des del setembre fins al juny. Treballem molts aspectes del currículum. Des del moment que entra una notícia s'ha de fer una lectura, per tant s'ha de fer una comprensió, selecció de la informació. Moltes vegades això es transforma en un text per recollir allò que hem estat treballant o parlant o compartint. La notícia passa en algun lloc del món, l'hem de localitzar en un mapa, hem d'entendre socialment què està passant, quins són els moviments entre Europa i Síria, com arriba en tota la part de geografia, de sociologia, tot això està entrant a les aules. Trobem nens i nenes que ens estan molt motivats perquè realment estan aprenent les coses que una mica, no?, que ells encaminen o que ells els interessen, però sense oblidar també que tenim un currículum i que és igual que aprenguis a sumar o a restar o experiments així a través d'un llibre o que els puguis aprendre també a partir dels seus interessos. No? Sempre treballem amb el currículum de manera integrada, no separem les àrees, sí que les utilitzem per entendre coses. Llavors en aquell moment fes un treball més específic de llengua, més específic matemàtic o sociològic, però sempre està tot relacionat. L'aprenentatge està al servei de la comprensió i això és el que fa que aquest treball sigui tot complet. Les emocions sempre hi són, sempre. Fem una petita pausa i en el proper bloc veurem el treball sobre les emocions i els valors en aquesta festa cultural tan vinculada a l'actualitat. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A iSabadell volem sumar. Inclou-te. A iSabadell. Continuem coneixent més coses sobre la festa cultural de l'Escola Serra la Vella d'Ullastrell. Concretament, com es tracten a l'aula els temes d'actualitat, especialment un de tan dur com és la situació dels refugiats.
La idea és que es pugui entendre el que està passant. I per entendre el que està passant ja és prou crua la realitat del que passa. O sigui que no cal que ens recreem en imatges violentes o imatges, no sé com definir-les, sinó que ja és prou crua la realitat per entendre els valors que n'hi ha i el que significa. Donem com molta importància d'això, no? De que els nens puguin saber i puguin entendre, no? Doncs el que passa en el seu món. I de vegades són doncs això, descobertes científiques o coses doncs que ens ajuden a avançar la humanitat, i de vegades hem de tractar temes més crus com aquest de la guerra o de la crisi dels refugiats. Però intentem treballar-ho amb naturalitat i amb transparència, en dir, i llavors t'adones que els nanos no tenen problemes per parlar d'aquestes temàtiques i que, a més, tenen solucions quan, molt més fluides que no les que tindríem els grans. Quan un nen de 3 anys diu no volem la guerra, diem ja, anem-s'hi a dir fem la pau. Clar, ell no té la complexitat del que representa dir anem a fer la pau, però el seu missatge és molt clar. I això no ho necessitem. Els nens ja més grans, que elaboren més tot el pensament, sí que són conscients de que dir volem la pau no és suficient. I per tant és quan prenen més part. Fins a arribar a Europa, que és el seu destí, que és, hem posat diverses notícies de com ara Europa està tancant les tanques, doncs hem volgut representar notícies com de Welcome Refugees, que era perquè arribessin, però no han arribat molts tampoc. El coneixement per part dels infants d'aquestes noves realitats també obre la porta als docents a aprofundir en tota una sèrie de valors i actituds molt interessants des del punt de vista de l'aprenentatge. Primordialment, la solidaritat, el reconeixement d'aquestes persones, els valors de les persones com a tals, i després l'empatia, l'oferiment, la generositat, la crítica, perquè pensem que optar per el treball d'aquests temes fa les persones més emancipades. I sobretot, el que es treballa, o el que jo crec que és molt interessant, és com jo em posiciono davant d'aquesta realitat. Quina és la meva crítica sobre això, quin és el meu judici o què estic disposat a fer per millorar o per arreglar o per contribuir sobre aquesta realitat que estem vivint. Perquè la nostra escola creu que hem de fer entrar la vida real, hem d'acompanyar aquests tipus de processos per ajudar els infants a que tinguin sentit crític i que prenguin posició en tots aquests temes socials que estan passant. Hem donat eines de saber-se, intentar-se posar en la pell d'una altra persona. I no fa falta que ens anem a parlar de gent de Síria, no? Tenim familiars sense feina, tenim veïns sense feina i sabem, hi ha gent que està recollint menjar a les deixalles i ells ho veuen. Però suposo que la mirada cap a aquesta persona, jo confio que no sigui la mateixa. En aquest reportatge hem pogut veure com mitjançant la feina, el compromís i la dedicació dels alumnes i el professorat, l'escola es mostra com un lloc de referència en el tractament i la interpretació de les problemàtiques de la vida real. Ens agrada dir que som una escola connectada amb el món i amb l'actualitat, no? I una escola del segle XXI que forma part, no? Que està dintre d'una societat, ha de poder també doncs, donar cabuda i donar peu a que es pugui parlar o que a l'aula pugui entrar tot allò que els nens i nenes doncs, senten en el seu dia a dia, no? Doncs, des de les notícies, el que parlen doncs, els pares que els preocupa, els diaris, bueno, situacions i informacions que la gent en parla. No? Jo penso en una aula que està orientada a la comprensió del món. I aquesta comprensió del món és obert a les preguntes que inquieten els nens i nenes que, com a persones que viuen en el món en el que estem, estan interessats per tot el que passa. I un dels àmbits ha sigut la rellevància d'aquesta actualitat i el que fem és afrontar-la. Això existeix i no podem obviar pel fet de que siguis, tinguis una edat o en tinguis una altra. La manera de tractar-lo és delicat, però si l'acompanyament és el bo, és un saber que hem de tenir. I jo crec que les llavors es planten en el moment que tu t'estàs tendre, no? Llavors, quan tu floreixes, aquests nens ja ho portaran a dintre, tot això.
des de la nostra posició molt modesta, perquè som una escola pública, en un poble petit, però tenim veu i tenim vot i podem fer, i fem una carta al diari, organitzem una jornada solidària i tot això és necessitat que tenen els nens de fer públic la seva veu, de dir no estic d'acord amb això que està passant. Creiem i estem segures que els nanos arriben a l'escola amb moltes idees, amb molts projectes, amb moltes ganes de... I el que ha de fer l'escola és crear les circumstàncies perquè tot aquest bagatge que ja porten vagi creixent i faci d'ells i d'elles autors del seu món. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.